Gairebé mai som 1000. 1.000.000. 1000 vegades. No som mai 1000 vegades. No ho són quan dic que 1000 cops he plorat. Ni que crec ja que em sento sol i lluny, o que 1000 jorns no recordo els teus ulls amb aquella lluïssor dels inicis. Mil vegades, no són mai 1000 vegades, que he sentit com el glaç el teu cos nu. Ni ho són tampoc quan dius que no t'escolto, o que el meu bes ha perdut l'arrogància dels principis llunyans quan t'emudia. No són 1000 cops quan vas dient que ara t'ignoro, o que has pensat 1000 nits a fugir lluny, ni que es van perdre 1000 paraules nostres en 1000 disputes que ni foren 1000, ni cap de nosaltres recordem. I no són 1000 instants que perdo el nord, ni que em pots fer dubtar del pas donat quan a tots dos el cor ens tremolava per por a que com 1000 cops sol passar es pongués l'amistat per estimar-nos. I només et puc dir que són 1000 nits les que et vull al meu costat per mirar-te, i 1000 matins que vull despertar amb tu, i que et respondré en un sí 1000 vegades, si 1000 cops em preguntes si t'estimo.